Benvingudes, benvinguts a un nou programa de la Plana Ràdio. Avui parlarem de la diferència entre teràpies complementàries, creixement personal i espiritualitat, perquè moltes vegades ho posem al mateix sac però no són ben bé el mateix. Les teràpies complementàries, a mi m'agrada dir-li complementàries perquè quan diem alternatives sembla que substituïm alguna cosa i jo crec que aquestes teràpies se tracta d'agafar el millor de cada una d'elles o de cada recurs que tenim i unir-les per millorar o el més bé o el més ràpid possible. Quan tenim una malaltia o un símptoma, el que sigui, el primer que fem és anar al metge, que ens faci les proves que ens hagi de fer i que valori la situació i que ens posi el remei, no? Però al costat d'això hi ha una sèrie de teràpies complementàries que treballen, depèn del símptoma que tinguéssim, la part més física i que ens faciliten la recuperació. O sigui, que poguéssim fer el procés més ràpid, estan els massatges, l'osteopatia, l'acupuntura, etc. I n'hi ha altres teràpies que treballen més la part més emocional, la part més psicosomàtica. I el que fan és, en aquest treball, en aquesta mirada interior, per dir-ho d'alguna manera, és equilibrar o sanar la nostra part emocional, que és el que s'amaga detrás de la malaltia o del símptoma que tenim. Fent això, millorem igual a nivell emocional, com a nivell mental, com a nivell físic, finalment. Jo vaig passar un procés de malaltia i el metge de l'Hospital de Tortosa que em portava, un traumatòleg, me va dir: mira, te podem ajudar, ¿vale? Podem fer que millores, però ningú podrà ajudar-te si tu no canvies. I clar, jo no vaig entendre el que me va dir, no? Perquè mai m'havia plantejat res de tot això. Però allò em va fer pensar i em va fer investigar. I vaig descobrir que detrás de cada problema de salut s'amaguen moltes més coses que només el símptoma físic en si. Que l'actitud davant de la vida meua és important, que la gestió de les emocions és important, que pensar en nosaltres mateixes, escoltar el cor, donar-nos temps per a descansar, dir que no quan volem dir que no, dir que sí quan volem dir que sí. Tot això afecta la nostra part, la nostra salut, podríem dir, el nostre estat. I aquí és on aquestes teràpies complementàries, energètiques, ens poden ajudar. I són totalment compaginables en la medicina convencional. Jo, per exemple, he format molts anys part d'una associació de Reiki que fèiem voluntariat, col·laboràvem amb la Lliga contra el Càncer de Tortosa, supervisats per la seva psicooncòloga, i la veritat és que la gent estava supercontenta, no? I, de fet, el Reiki està implantat a molts d'hospitals. Hi ha inclús estudis universitaris que ho avalen, que ajuda a les persones a que estiguin més tranquil·les, a que descansen més, a reduir els efectes secundaris de segons quins tractaments. I al final és una teràpia energètica que utilitza la imposició de mans. Llavors, el creixement personal ens ensenya a conèixer-nos, a mirar cap a dins. És com un aprenentatge d'un mateix. Aquesta cosa tan difícil de fer i que a la majoria no ens agrada gens. Mirar cap a dins i no enganyar-nos, perquè som uns cracs de l'autoengany. Venent-nos excuses, els números 1, i els altres a la millor els podem enganyar, però a nosaltres mateixos no ens podem enganyar perquè la vida o el nostre cos parla per nosaltres. Per a fer aquests processos hi ha 1.000 tècniques i 1.000 maneres, Estan les constel·lacions familiars, com a més conegudes el ioga, el qigong, el tai chi, la meditació, el mindfulness. Hi ha moltíssims llibres d'autoajuda, d'autors molt reconeguts, molt bons, com són Chopra, Joe Dispenza, Louise Hay, Wayne Dyer, Edgar Tolle. En fi, que tenim molts de recursos, però si a part de fer ioga cada dia durant una hora, a part de llegir un llibre a la setmana, a part de mirar-nos un munt de vídeos, no prenem acció, no fem res, de canvis no en veurem cap. O sigui, no pel fet de veure-ho fem canvis,
L'únic que sí que fem, això sí, és acumular informació, però de resultats, zero, no tenim resultats. És això, no?, que està bé que ho coneguéssim, però ho hem d'aplicar-ho, perquè si no, no serveix de res. Moltes vegades, a través d'aquestes teràpies complementàries, arribem al creixement personal. Podríem dir que són unes eines externes que ens ajuden a entrar al nostre interior i a mesura que ens anem coneixent, anem evolucionant, sempre i quan, el que deia abans, no prenguéssim acció. Perdó. Després tenim l'espiritualitat, que és una de les coses que jo comparteixo més a través del curs de milagres o de l'Ho'oponopono, perquè són eines espirituals. L'espiritualitat va més allà, o més a dins, podríem dir, no? El que busca ja no és la millora de la salut o resoldre qualsevol situació que ens afecti, tot i que el fet de practicar-la com a beneficis col·laterals porta que hi hagi aquestes millores o aquests resultats, però ja no busca tant créixer la part humana, sinó que ens porta a una dimensió més elevada, a la connexió en el que realment nosaltres som. No som un cos que per alguns té una ànima, un esperit o una llumeta dins, no? Per alguns ni tan sols això, sinó que som un ser de llum, un ser espiritual, que està fent servir un cos per a viure aquesta experiència. I al final, l'espiritualitat el que ens porta és a reconèixer i a connectar en aquest ser essencial que nosaltres som. Ja ho diu la paraula, no? Espiritualitat significa parlar de l'esperit. I això ja no són recursos externs, són recursos interns. Comença dins i ens porta cada vegada més a dins, més a l'interior. És com, podríem dir, és la guia que ens porta cap al despertar de la consciència. I és un despertar que tard o pront acabarem fent tots, no? Tots els humans. Aquí el treball ja no el fem sols, el fem de la mà de la nostra part més divina, més desperta, del creador, de l'origen, de Déu. Diguem-li el nom que volguéssim, de l'energia de vida. Cadascú li ha de ficar el nom ja d'acord amb les seues creences, no? No té res a veure amb la religió, res a veure. La religió té uns dogmes, té uns credos, uns temples o uns llocs sagrats, unes persones que et diuen el que està bé, el que està malament, el que pots menjar, el que no pots menjar, els dies que has de resar, la religió que salva uns condena els altres. L'espiritualitat no condena ningú. És veritat que hi ha persones que a través de la religió poden arribar a aquesta connexió amb el ser, però jo diria que és una miqueta més complicat. L'espiritualitat no necessita res. Tan sols a tu, a la teua consciència, no té calendari, és una forma de vida que es viu cada dia, cada instant, davant de cada situació, no et genera culpa, al contrari, la desfà, i que a través del no judici i a través del perdó ens porta a la pau interior. És així de simple i així de difícil al mateix temps. Ens veiem la setmana que ve. Una abraçada.